Se sent? Sí. Bueno, seré molt escueta perquè en 15 minuts gairebé no hi ha temps de dir res. Simplement vull fer una taxonomia de les tècniques i principis estructurals amb els quals opera el documental found footage per intentar entendre d'alguna manera l'obra d'Adam Curtis, que això serà una mica la segona part, els segons 6 minuts. Llavors, el Bela Balàs deia que amb la impremta l'esperit visible es va fer legible i que amb l'aparició del cinematògraf l'esperit legible es va tornar a fer visible i vam tornar a entrar dins el que és una cultura visual. Avui en dia, amb la saturació de les imatges en aquest entorn que Lipovetsky anomena pantalla global, s'han de tornar a fer legibles aquestes imatges que ens envolten. I per això existeix l'obra de tots aquests autors que es dediquen bàsicament a treballar única i exclusivament, únicament exclusivament no, però que es dediquen a treballar en bona part amb les imatges dels altres, amb la feina de rellegir les imatges dels altres en aquest jeroglífic que és la història del segle XX. Llavors, les obres d'aquests autors que a mi m'interessen, que són les que treballen en found footage, tenen 3 capes de lectura. Una és l'obra original, l'altra és l'obra postproduïda, és a dir, el remuntatge que fan d'aquestes obres originals, i la tercera capa seria el principi dialèctic que les activa, d'alguna manera. Les activa en un sentit molt proper a Walter Benjamin quan deia que en la dialéctica histórica toda obra integra su prehistoria junto a su posthistoria y una posthistoria en virtud de la cual su prehistoria se vuelve cognoscible en tanto implicada en un cambio constante, pues las obras enseñan cómo su función es capaz de sobrevivir a su creador, de dejar atrás sus intenciones y cómo la recepción por sus contemporáneos es un componente del efecto que la obra de arte hoy provoca aún sobre nosotros. És a dir, del que es tracta és de posar en marxa, en un sentit molt literal, les imatges del passat per intentar ressignificar-les en el nou context, en el present actual. I tot això on s'origina? D'alguna manera amb els compilation films, que tot i que es presentaven com a information films, és a dir, films informacionals, el que feien era agafar metratge aliè per fer la seva pròpia propaganda. I el més curiós de tot és que, per exemple, en el cas d'Esfir Shub, utilitzava material de contrapropaganda bolxevic per convertir-la en propaganda bolxevic, sense incloure res, només utilitzant les imatges de la contrapropaganda. Frank Capra, Why We Fight, utilitza, per exemple, imatges gravades per l'Eix, és a dir, imatges fins i tot gravades per Leni Riefenstahl, El triomfo de la voluntat, per redimensionar-les, desviar-les i fer-les servir per la causa aliada. O Erwin Leiser, també a Mein Kampf, fa una crítica al nazisme a partir d'imatges d'arxiu, moltes de les quals han estat gravades pels nazis. Aquesta qüestió d'alguna manera ens acosta a Henri Bergson, que deia que hi havia 2 tipus de memòries, que hi ha una memòria que reprodueix, que és la que ens fa les coses reconeixibles, les imatges reconeixibles, i una memòria que imagina. Llavors, en aquest cas, d'alguna manera, la memòria que imagina i la memòria que reprodueix s'identifiquen i es fan indestriables. D'alguna manera, Bergson deia que la memòria, que és de l'ordre de l'esperit, opera no regredint en el passat, sinó sent aquest passat una progressió cap al present. I això és una mica el que ens ajuda a entendre aquestes imatges. Si hem parlat de compilation films com una aposta directa per treballar, per remodificar, reutilitzar l'obra aliena en un sentit contrafuncional, aquí hauríem de parlar del referent matriu de tots aquests autors com Kluge, Godard, Adam Curtis, que és el que ens interessa, Errol Morris, perquè posa les bases del seu modus operandi, que és la base del cine de Tournamont, que seria agafar imatges alienes i recontextualitzar-les, però fent molt conscient a l'espectador que està davant un discurs remodelat, és a dir, que està davant d'imatges desviades, i això és molt important, la consciència que l'espectador ha d'assumir un procés d'interpretació permanent davant d'aquestes imatges. I ho veiem amb la societat de l'espectacle i ho veiem amb un relat molt més crepuscular com és el d'Ingirumimus Nocte Consumimur Igni, en el qual Debord no només agafa imatges de noticiaris, imatges de cinema, sinó les seves pròpies imatges per donar una visió una mica més crepuscular a tot el seu plantejament del cine de Tournamont.
taxonomies que ens ajudin a explicar com enfrontar-nos al documental found footage, o més aviat jo diria documental reapropiat, dona un sentit molt més clar del que pretén fer Adam Curtis. Sobretot he agafat tres autors. El primer no ens interessa gaire perquè treballa molt la via clàssica del documental i tot aquell documental que no sap on col·locar el posa en aquesta cinquena categoria, que és el mode poètic, on hi va el documental d'avantguarda, el documental d'arxiu, que és el que ens interessa, etc. Nicole Brené sí que fa una taxonomia molt més clara quan divideix el documental found footage segons la procedència de les fonts, i aquí distingeix el reciclatge intertextual, que és una imitació d'una obra, el reciclatge endogen, que és quan agafes obres de la teva pròpia obra, com un tràiler seria una espècie de reciclatge endogen, i el reciclatge exogen, que és quan agafes obres exclusivament dels altres, que és el que fa Adam Curtis. I distingeix el documental found footage segons la funció que hom li vol donar al metratge trobat. Una funció elegíaca, pensem per exemple en les histoires du cinema de Godard, respondria molt clarament a aquesta funció, una funció crítica, que és la que fa Adam Curtis, una funció estructural, meteorològica, que estructural i meteorològica són les que utilitzen sobretot el documental experimental o el cinema experimental, i una última categoria que és l'analítica. I aquí Nicolas Bourriaud va fer unes aportacions molt interessants quan parlava de que tot aquest cinema found footage al final se'l podia anomenar cinema postproduït. I direu que tot cinema és postproduït, però Nicolas Bourriaud apunta a una definició molt clara, que és a partir dels 90 no es pot crear res d'ex novo i el que s'ha de fer és reciclar, reprogramar les obres que ja s'han fet. Per això ell parla més de forma performativa, en el sentit que el que hem de fer és com reactivar les velles formes, reactivar les velles imatges segons nous procediments i amb noves intencionalitats i generar el que ell anomena zones d'activitats. Entendre les obres com a zones d'activitats. Per tant, els autors, més que productors, acaben sent muntadors, com ja vèiem fins ara, però a més semionautes, és a dir, gent que navega entre signes per reconfigurar-los, per transformar-los. Això és molt benjaminià, el fet d'entendre la imatge dialèctica no només com una activació de la imatge del passat, sinó com una transformació d'aquestes imatges del passat. I això, evidentment, que ens genera noves problemàtiques sobre què és una obra, què és un autor i la referencialitat de les mateixes. De fet, aquí els textos bàsics podrien ser el text que és un autor de Foucault o La muerte de l'autor de Roland Barthes de finals dels 60, en els quals es pregunten què és una obra i què és un autor. Si tot el que produeix un autor és obra o només aquelles obres que han estat pensades exclusivament per publicar, etc. Llavors, en Barthes privilegiava el principi d'escriptura per sobre del d'autoria i deia que al final l'autor l'únic que fa és imitar un gest reiteradament, un gest que no ve d'ells sinó que és un gest dels altres. I aquí evidentment ens qüestionem quina és la referencialitat d'una obra que és apropiada, una obra que no has fet tu mateix. I el que sí que s'ha de destacar és que d'una banda en el cinema documental found footage roman la fotogènia, roman aquest referent, és a dir, aquest objecte aquesta persona que van estar gravats per la càmera, tot això roman, però com que és posat al servei d'un nou discurs, no podem parlar en termes melancòlics ni literals de fotogènia, sinó que cada persona, cada figuració de la imatge funciona com un lexema, com a part d'un macroenunciat que és el que elabora el muntador, l'autor, que és un muntador. Llavors, vista la taxonomia que han donat alguns autors, el que he fet ha estat desglossar quins són els principis estructurals i metodològics, és a dir, quin és el gest tècnic que hi ha darrere aquest principi dialèctic que fa funcionar el cinema found footage. I, bàsicament, el que he fet és citar que la focalització externa i la inclusió de la focalització externa i dels elements metareflexius. És a dir, el documental found footage sempre té un punt de vista extern
d'alguna manera desfent el que Bela Balàs anomenava com el punt de vista interior de l'espectador dins, és a dir, que en el cinema l'espectador sempre té una visió interior, sempre està situat dins la imatge. Aquí és al revés. La imatge, d'alguna manera, s'entén en un sentit molt més proper a l'alienació, al distanciament brechtià, que va treballar molt bé George Agamben, més que no pas en un sentit d'identificació. Precisament en la televisió tot funciona per identificació, en el cinema també. En el cinema postproduït és al revés, precisament perquè es dongui aquestes tres capes, diguéssim, de l'obra, que és la de l'obra original, l'obra postproduïda i la consciència, és a dir, el discurs crític en funció del principi dialèctic que fa que l'autor entengui que està d'un discurs construït, hi ha d'haver-hi una distància perceptual i una distància cognitiva. Llavors, una altra característica del gest tècnic estructural del cinema documental found footage és el del principi de deformació, el principi de detritus, si voleu. És a dir, les imatges no estan allà per encisar-nos, per encandilar-nos, són un instrument per entendre un discurs i el principi de deformació és un principi de creació. De fet, ja ho deia Deleuze, no? Tota creació és un principi de deconstrucció, de destrucció del real. I evidentment s'opera sobre el principi de desfamiliarització i estranyament de les mirades, és a dir, fora identificació, fora narcisisme, fora tot allò que fa la televisió a diari. El muntatge és el cor d'aquest tipus de documentals i utilitzen gestos com el de la repetició i parada. Aquí, si voleu, podeu pensar en la parada revolucionària de Walter Benjamin, en el sentit que de cop és posar una espècie de xoc, de fre a la història, un fre visual, però un fre també epistemològic, i el de la repetició, que és aquesta obertura de possibilitat de retornar, aquest ritornello, aquest poder tornar un altre cop a la història des d'una distància afectiva i cognitiva. Aquí anem a la idea de replay o de rejugar, reactivar la història. Evidentment estem parlant d'un cinema que formalment es presenta híbrid, com un palimpsest, i que es basa en els principis de la intertextualitat i que en un nivell molt més tècnic he dividit amb la figura del zapping, el congelat, la imatge fixa, sobreimpressions, frames blancs a negre, l'escratch i la unitat seqüència. Tot això estava amb exemples, perquè arribéssiu amb exemples de tots aquests autors que hem dit, Godard, Farocki, Kluge, etc. Però no hi ha temps, que no, Àngel? I anem continuant. Per entendre Adam Curtis. Quin és el gest bàsic de l'Adam Curtis? Adam Curtis en realitat és un teleasta, no és un cineasta, però molts d'aquests autors en realitat són teleastes i cineastes alhora i de fet bona part dels seus documentals found footage es troben més en les sales d'exposició, es troben més en la televisió, més que no pas en el cinema, com si el cinema fos un espai de producció i el museu i la televisió fos de postproducció i allà fos possible rellegir les imatges de nou. Adam Curtis treballa des dels arxius de la BBC, no només amb found footage, sinó també amb stock footage, i a més no només amb material que s'ha emès, sinó també amb cues, amb descartes, amb totes aquelles imatges que han estat considerades poc rellevants o inútils, fins i tot, en un sentit molt proper a Focilón, del qual parlava Xavier Antic. El que ell fa és utilitzar, com Errol Morris anomenava, mitjans reprocessats o ressignificats per crear discursos molt complexos. Si el gest tècnic és el del muntatge del material d'arxiu, el gest ideològic o la finalitat ideològica d'aquest gest tècnic, d'aquest gest bastant revolucionari, seria el mostrar com les masses s'articulen des d'una èlit i com aquestes masses han estat víctimes d'unes estructures de poder sota les condicions del capitalisme. I això és tot el que vol explicar Adam Curtis en una obra que sembla que no tingui ni principi ni final. De fet, comença marcant el seu segell, la seva manera de muntar l'any 92 i no la deixarà fins ara. Us he dividit la seva obra en tres. Queden 2 minuts, Àngel, t'estic escoltant. En 3 tipus d'obres, que serien els documentals de risc, les peces curtes que fa per Charlie Brooker, que serien unes microcàpsules, i una peça experimental en la qual no hi ha cap mena de diàleg, només és pur i simplement muntatge, que és It Felt Like a Kiss.
els documentals de quines són els gestos repetits en Adam Curtis. És molt complicat entendre'ls si no se sap de què van cada documental. Ell fa és una espècie d'assajos, són com els assajos de Montaigne, però, com us deia, intenta fer aquesta mirada crítica, aquesta posada en qüestió, posada sota sospita dels principis racionals i tècnics sobre els quals s'ha erigit la civilització en el segle XX. Llavors, visualment com es caracteritza? Ell utilitza la massa física, les imatges de la massa com una constant. Llavors, aquesta massa movent-se la barreja amb imatges extretes dels noticiaris, dels polítics i també dels polítics. De fet, la imatge metonímica que funcionaria per explicar l'obra de Curtis és aquella imatge en la qual veiem a Richard Nixon i Nikita Khrushchev en el The Kitchen Debate que estan exposant cada un quines són les proeses de la seva nació i estan encarcarats d'aquella manera de la que parlava Henri Bergson, d'aquella manera que era la de l'utitallesc, la de la persona que fa riure perquè manté una rigidesa de cos i d'esperit, i aquesta seria d'alguna manera una imatge que ens ajudaria molt a entendre l'obra de Curtis. Utilitza la massa movent-se, aquestes mans també de les que parlava Antic, les inclourà constantment en Adam Curtis, però són mans mecàniques, mans obrants, mans que treballen, mans que donen prova precisament de com funciona l'aparell tècnic burocràtic del segle XX, més enllà sigui un govern de dretes, més enllà sigui un govern d'esquerres. Les ideologies han mort i, com deia Max Weber, l'important és veure com es vehiculen les formes de dominació sobre la massa. Llavors, aquestes tesis que intenta demostrar amb cada documental, tesis tan delirants com intentar equiparar l'auge del neoconservadorisme islàmic amb l'auge del neoconservadorisme nord-americà i veure com neixen d'allà mateix i demostrar això a partir de rellegir les imatges del passat, o veure la influència que han tingut els textos de Freud en la conformació del self-consumer man, de l'home consumidor. Totes aquestes tesis d'ordre filosòfic i d'ordre sociopolític les demostren només a partir d'aquests muntatges de material d'arxiu i al llarg de 20 anys. La segona, les microcàpsules que fa per Charlie Brooker funcionen estructuralment igual, però en 10 minuts ha d'exposar la seva tesi. Llavors, simplement el que fa és que li dona un punt d'humor fruit del context on s'inserten aquestes imatges, que és el programa de Charlie Brooker, i d'alguna manera la justificació, l'acabat de la peça és molt més obert, molt més substancial, si es vol. Funciona més com un sketch que no pas com una demostració d'una tesi. I a la tercera part, que has dit Felt Like a Kiss, era un encàrrec del Festival de Manchester en el qual l'obligaven a explicar com funcionava el poder, com funciona el poder en el segle XX. I ell va fer una reconstrucció de la història dels Estats Units des dels anys 50 fins ara, només amb muntatges d'arxiu, i perquè us agafin ganes de veure aquestes obres, que ell les penja totes a internet, perquè no creu en la propietat intel·lectual de les obres, més quan les obres no són propietat seva, sinó se les ha reapropiat, intenta explicar la història de què tenen a veure el pressuposat assassí de Kennedy, el Phil Spector, en Rock Hudson, el primer mono que van enviar a la Lluna, en Lou Reed, en fi, en Saddam Hussein i tot el setè departament de la CIA. Què poden arribar a tenir a veure totes aquestes persones? Doncs ho explica precisament amb aquest muntatge que fa, d'alguna manera demostrant que tota aquesta gran raó sobre la qual s'ha intentat insertar la cultura, la raó tècnica, però també la raó ideològica en la qual s'ha intentat insertar la cultura del segle XX no deixa de ser una pura fal·làcia. I d'aquí el títol original que posava jo, Dialèctica de la raó impura, perquè precisament Curtis el que intenta és mostrar totes aquestes impureses de les grans raons sobre les quals s'han assentat les nostres pròpies ideologies i que ens han portat a on estem ara, que ja ho sabem ben bé.